Molt bé, que ho fem molt bé tots plegats. Moltes gràcies. Han arribat a sisè, marxen a secundària, però han passat la major part dels seus cursos fent música, però no pas amb el Maurici, sinó fent música amb una altra persona que estic ara mateix veient allà davant, i vull que la cançó... I vull donar les gràcies tant als nans com als més petits perquè hi heu posat molta gana i moltes ganes i ho heu fet tots molt bé. I el públic que ens ha vingut a visitar, amb ells també us agrada.